El mínim comú múltiple de dos números, de forma abreujada l'MCM, és un múltiple de tots els números. És comú, vol dir que el tenen tots, i també és el mínim, vol dir que és el més petit de tots. Anem a veure amb un exemple calcular el mínim comú múltiple, l'MCM, de 12 i de 15. Per fer-ho, agafem el primer número, el 12, i calculem tots els seus múltiples. 12 per 1, 12, 12 per 2, 24, 12 per 3, 36, 12 per 4, 48, 12 per 5, 60, i així successivament aniríem calculant tots els seus múltiples. Haurem de fer el mateix amb el segon número, amb el 15. 15 per 1, 15, 15 per 2, 30, 15 per 3, 45, 15 per 4, 60, 15 per 5, 75, i així també successivament calculant tots els seus múltiples. Si observem el llistat de múltiples, veiem que el 60 és un múltiple comú als dos números i és el més petit de tots. Per tant, podem concloure que el mínim comú múltiple, l'MCM, de 12 i de 15 és 60. Una altra manera de calcular-ho és amb la descomposició en factors primers. Per fer-ho, agafem el primer número, el 12, veiem que és un nombre parell, per tant el primer nombre primer, que és divisor de 12, serà el 2. 12 entre 2 és 6. 6 també és parell, per tant el 2 també és un divisor de 6. 6 entre 2, 3. 3 ja és un nombre primer, el dividim entre 3 i ens donarà 1. Per tant, podem dir que 12 és igual a 2 al quadrat per 3. Fem el mateix amb el segon número, amb el 15. 15 és un nombre senars, no és parell, per tant, el 2 no és un divisor. En canvi, el 3 sí que ho serà. 5 més 1 és 6, de la taula del 3. Per tant, el nombre primer més petit serà el 3. 15 entre 3, 5. 5 ja és un nombre primer. 5 entre 5, 1. Per tant, podem dir que 15 és igual a 3 per 5. Ara el que haurem de fer és escollir tots els factors, tant repetits com no repetits, tots els que ens apareguin, i els que tinguin l'exponent més gran. En el cas de l'exemple, el mínim comú múltiple, l'MCM de 12 i de 15, escollim primer el 2 que ens apareix, el té el 12, i amb l'exponent més gran, 2 al quadrat. El següent factor que ens apareix és el 3, que els tenen els dos números, el 12 i el 15, per tant ens quedem el que tingui l'exponent més gran, en aquest cas 3 a la 1, que és 3. I finalment també ens apareix el 5, que el té el 15, no el té el 12, però hem dit que els hem d'escollir tots, repetits i no repetits. Per tant, també escollim el 5. Finalment, 2 al quadrat és 4, i ens quedarà 4 per 3 per 5, 4 per 3, 12 per 5, i també ens donarà 60.